Joan, que has sentit el que t'he dit? Joder, tio, no t'havia vist mai així penjat per una noia. Sí, d'acord, la noia és molt guapa, és agradable a la vista, però tu en tens així a pilons, sempre està rodejat de fans. No sé què fa aquesta diferent. Exacte, tu ho has dit. Sempre estic rodejat de fans. Però és per això, perquè em reconeixen com un cantant d'èxit, res més. Com si fos poca cosa. No, sí, això està molt bé. Ser reconegut. Però ja estic una mica farda que em tinc com una mena de trofeu. Aquella noia no sap ni qui sóc. Estàs enamorat, Està bé, ja ho entenc. Me'n vaig a l'estudi. No oblidis que han quedat amb els músics. A les 12. T'esperem, no triguis. Sí, vale. Ai, l'amor.